Bé, compareixem ara només per explicar un poc un tema que va succeir ahir mateix en el Congrés dels Diputats, que és la votació sobre la presa en consideració de la llei de prospeccions i la regulació de les rebaixes comercials. Com vostès saben, són dues lleis que el Parlament de les Illes Balears va enviar al Congrés dels Diputats i la veritat és que des del Partit Popular ens vàrem quedar realment estupefactes veient el que va succeir ahir en el Congrés. El Partit Socialista, Podemos, Vox i Ciutadans van rebutjar la proposició de llei que va aprovar aquesta cambra per demanar retornar a les comunitats autònomes la competència per posar les rebaixes dins dels dos períodes tradicionals. Vostès saben, el Partit Popular certament es va abstenir, però realment sorprèn que siga aquests quatre partits els que votin en contra, especialment el Partit Socialista i Podemos, que aquí van recolzar fermament aquesta iniciativa. Vull recordar que ahir en el Congrés el que es debatia era la presa en consideració, no si s'estava a favor o en contra, i que realment PSOE i Podemos evitin, i en aquest cas Vox i Ciutadans també, evitin la pròpia tramitació d'aquests projectes de llei, o en aquest projecte de llei en concret en el Congrés, realment és algo sorprenent. Una vegada més es posa de manifest el ninguneig del govern central i el govern del senyor Sánchez en el govern de les Illes Balears. Els dos partits que conformen el govern de les Illes Balears no pinten res a Madrid. La senyora Armengol aquí ens diu una cosa i diu que defensa molt els interessos dels ciutadans de les Illes Balears, però la realitat, la que constatam amb evidència empírica, és que no pinta absolutament res, la senyora Armengol, i si poc pinta la senyora Armengol, el del senyor Illanes ja és realment surrealista, no? El senyor Illanes, vicepresident del govern de les Illes Balears, que ja tenia el bitllet comprat per anar-se'n a Madrid, de sobte va tenir una indisposició total i no va assistir en el pleno. Li desitjam des del Partit Popular una pronta recuperació. És una malaltia que afecta també a la senyora Armengol quan s'han de votar recursos d'inconstitucionalitat. Això també és un assumpte que també afecta a la senyora Armengol. En qualsevol cas, sí que volem agrair a tots els grups parlamentaris el suport que va rebre la iniciativa en relació a les prospeccions petrolieres. Efectivament, sempre el Partit Popular ha defensat que el Mediterrani ha de ser lliure de prospeccions i així ho varen defensar ahir en el Congrés dels Diputats, com la resta de grups parlamentaris, i des del Partit Popular també volem agrair en aquest cas que també votassin a favor d'aquesta iniciativa i per tant es pugui tramitar i aprovar segurament en el Congrés dels Diputats. Moltíssimes gràcies.